El nostre objectiu és fabricar un petit tamboret que ens serveixi per arribar a coses que estan una mica amunt i que el puguem guardar a qualsevol racó. Com el volem fer quadrat, mesurarem l'amplada de la fusta i la tallarem al doble d'aquesta distància per fer el nostre llistó. I farem 2 llistons. Primer serrarem per la línia del llapis, per tal de crear una guia perquè no se'ns desviï el tall. No serrarem la fusta fins al final, perquè se'ns podria estallar. Farem les marques necessàries per poder donar-li la volta i el tros que ens queda serrar-lo, de fora cap endins. El tros de fusta que ens ha sobrat l'utilitzarem per fer 2 potes. El serrarem just per la meitat. Tenim 2 fustes més, com la que hem utilitzat per fer la base del tamboret i les 2 potes. Escollim una de les 2 fustes i farem 2 potes més. De les 2 fustes estretes que vam treure al paler, n'agafarem la que ens queda sencera i en farem 4 llistons. Mesurarem el gruix de les fustes que utilitzarem com a potes. Aquesta xifra la multiplicarem per 2 i aquesta nova xifra la restarem de la llargada de les fustes que utilitzarem per a la base del tamboret. Aquesta xifra final serà la llargada que faran els llistons. Un cop tinguem els 4 llistons, els netejarem d'estelles i trossos que estiguin mig arrencats i el polirem una mica amb la llima i el paper de vidre. Agafarem les fustes que s'utilitzaran per la base del tamboret i les polirem amb la llima i el paper de vidre. Agafarem les 4 potes i les serrarem per la meitat, mantenint la mateixa llargada, i les polirem. Les 2 meitats de la pota que hem serrat les clavarem entre elles fent una L. Ja tenim enllestides les 4 potes del tamboret i ara agafarem les fustes, que serà la base del tamboret, i decidirem quina cara va cap amunt i quina cap a baix, donat que les fustes tenen diferents imperfeccions. Col·locarem les potes just a la punta de les bases i ho clavarem. Agafarem 2 dels llistonets petits i els utilitzarem per unir les 2 parts del tamboret. Hem clavat els claus de dins cap a fora. Ara agafarem la serra de metall i serrarem el que sobra del clau. I amb la llima de metall ho polirem.
Clavarem la base del tamboret als llistons horitzontals per reforçar l'estructura. Col·locarem els altres dos llistons transversals i els clavarem a les potes des de 2 punts.